La presentació del llibre On Comenús per a Pequeños Campeones ha omplert l'espai gastronòmic de la Fira de l'Ascensió. Es tracta d'un projecte impulsat pel Rotary Club i el Gremi d'Hostaleria de la Comarca i que consisteix en l'edició d'un receptari pensat especialment per infants que pateixen o han patit càncer. Vam començar a fer un projecte i vam dir, escolta, per què no fem un llibre per aquests nens que han tingut, que han patit càncer, que arriben a casa i des del Vall d'Hebron es diuen que tenen problemes de a veure què han de menjar, què han de dinar, què han de sopar, què han de... I van començar així, no? Ens van passar una mica les problemàtiques de tots els nens i a partir d'aquí nosaltres vam crear un receptari. El llibre ha estat possible gràcies a un sopar solidari. Això es va fer a través del sopar que vam fer l'any passat i que repetirem aquest setembre del Somriures a Taula, sopar on també va col·laborar el Gremi d'Hostaleria, que va aconseguir recuperar uns 7.000 euros, 7.000 escaig. Amb aquests 7.000 euros s'ha fet la primera edició del llibre i ara també es farà la versió web. El llibre de receptes ha comptat amb la participació de molts cuiners, entre ells els germans Roca, que han aportat 3 receptes. Bueno, aquest llibre és un projecte magnífic que posa de relleu el paper que pot tenir la cuina també com a una eina de salut, una eina solidària, una eina de col·laboració entre cuiners, no?, i entre institucions, i sobretot és un llibre que té una feina afegida que és de pensar amb nens doncs, que estan passant un període difícil i que la seva alimentació s'ha de cuidar i s'ha de mimar. Aquesta presentació també ha servit per explicar el nou projecte del Gremi d'Hostaleria. La bodega Enate ha creat un vi exclusiu pel Gremi que durant un any es recomanarà la carta dels restaurants de la comarca per recaptar fons per la Fundació Isidre Esteve. El que fa és ajudar-nos a portar a terme els nostres projectes, que sigui més fàcil i que puguem ajudar més gent, perquè al final l'objectiu de la nostra fundació és promoure projectes que aportin qualitat de vida a les persones amb discapacitat. I això és un cop de mà enorme. Per acabar, signatures de llibres, fotografies i una copa de vi. Durant tota la Fira de l'Ascensió es podrà adquirir el llibre a partir d'una aportació solidària de 10 euros.